Que hi ha a Parets, les petites, els mitjans i els grans. I com veieu hi ha un popurri de tots i de totes i ens oferiran la catxutxa en forma de tots junts i això fa que sigui com molt més agradable tot plegat. I ara em diuen que s'han d'entregar uns rams i, com sempre, aquests rams hi ha dues parelles. A l'Encarna Parera i a la Remei Lloberes i a la Sònia Lloret, que també hi és. Molt bé, un fortíssim aplaudiment i moltes gràcies per assistir.
aplaudiment per aquesta colla que fa patxoc aquí enmig de la plaça. A més, si veieu, venen amb els companys i companyes que són fills, nebots, nebodes. Això és res, que no s'acabaran les colles, no? Les contradanses, com vulgueu. David, que no tens micro, ja parla, per favor.
fortíssim aplaudiment per aquestes contradanses. Agustí, t'han superat, amb el Parets, aquestes mitjanes. I ara amb tots vosaltres, el Xotis, amb la seva corresponent permuda, la qual només pot ser interromput si guanya el Barça, no? O ni això. D'acord. Ni això. Home, però si guanya hauran de fer alguna cosa, no? Que pa dentro això fa mal. Som-hi? Molt fort, molt bé. Sí, senyor, és molt, però que molt ben ballat. A vegades hi ha maneres de ballar xotis i maneres, i aquesta és una i de les molt, molt bones. Ho hem de reconèixer.
sou aquí piqueu de mans, no? No he sigut jo. Ara sí que ja acompanyeu amb les mans, que no es tornarà a parar això. Vinga, ajudeu-nos.
vosaltres. Molt ben ballat. I ara sí que al mig de la pista arriben les més petites que ens anuncien que això s'acaba, però s'acaba molt bé i s'acabarà amb el pas de Rubí. Però abans d'acabar, no volíem, bé, ells no volien que les noies de la colla de grans se n'anessin amb aquella cosa de ai, i els hi regalen a la colla de mitjanes i a nosaltres no? Doncs mira, tenen un detallazo, i guaita. Un ram per totes vosaltres. Tot i que la Mar Blake, que no us ho he dit, ha estat ballant fins ara ben poc, i ha fet un canvi amb en Xavi, o sigui que la Mar se n'hauria de quedar dos. Moltes gràcies, Mar, i moltes gràcies a la resta de mitjanes que en algun moment heu fet de suplents amb aquesta colla. Moltes gràcies als balladors i a les balladores, perquè també sense vosaltres això no hagués estat possible. Per les hores que heu dedicat a que això funcioni i per les ganes que hi poseu cada dia. Segurament, sense ganes, segur que no sortiria ni la meitat que bé que ha sortit. També m'agradaria dir que jo normalment no sóc la que presento, sinó que és la Montse Garriga, que està per allà, que ara porta el noi i la noi, el seu petit per aquí, i a vegades aquestes coses ja passen, no? Que una ha deixat les coses. Però, Montse, jo crec que, si més no, a dir, la Déu has de venir, perquè mira cap aquí, jo això no ho puc fer sola. Mira cap aquí. Que t'he vist que no el portaves, dic ara que no porta enganxat el bebè. Doncs res, un fort aplaudiment per aquesta colla. Un any més el Ball de Gitanes de Parets aquí a la plaça de la Vila, i la millor manera per acomiadar-nos és picant de mans i dient-los adéu fins l'any vinent. Moltes gràcies.